Ministres va aprovar la setmana passada l'avantprojecte de llei de protecció, drets i benestar dels animals. Un dels canvis més importants que proposa és que els animals deixen de ser considerats coses, objectes, i, per tant, es protegeixen i garanteixen els seus drets. L'objectiu seria posar fi al maltractament, l'abandonament i el sacrifici d'animals. Segons dades del Ministeri de Drets Socials i Agenda 2030, l'any passat van arribar a les protectores d'arreu d'Espanya més de, atenció, 285.000 gossos. Repassem, si us sembla, a grans trets què diu aquesta llei, que ara ha començat el tràmit parlamentari. La norma preveu multes i penes d'entre 2 i 3 anys de presó pel maltractament d'animals. Exigirà formació als propietaris i no permetrà que els animals estiguin sols més de 24 hores. La nova llei no permetrà el sacrifici d'animals sans i no deixarà vendre alguns animals a les botigues. També transformarà els zoològics en centres de recuperació de fauna. Finalment, les mesures no inclouen la protecció dels animals de granja, els que es fan servir en investigació i els que participen en les corrides de toros. Per analitzar tots aquests canvis que implica aquesta llei ens acompanya l'Àngels Caselles, psicòleg especialista en etologia i professor de la UOC i la Universitat de Vic. Benvingut i bona tarda. Gràcies. Això que dèiem, aquesta llei incorpora canvis tan profuns com aquest, de concepte, que l'animal ja no és un objecte, sinó que reconeix que és com pràcticament un membre de la família, un ésser amb sentiments. De fet, a la pràctica moltes vegades ja és així. Molts gossos, sobretot, o gats, també viuen dintre casa, mengen amb nosaltres, a vegades dormen amb nosaltres, sortim a passejar junts, ens saluden quan arribem a casa. Per tant, ho trobo coherent. És un membre de la família, sí, sí. Exacte, a la pràctica ja ho és. Per tant, que reconegui com a tal no em sembla pas malament. Clar, en ser reconeguts d'aquesta manera també passen, diguéssim, a ser objecte potser de disputa en casos de divorcis, d'herències. Això potser cada cop serà o és més habitual. Segurament pot passar. Sobretot hi ha uns sentiments, moltes vegades, cap als gossos o cap als gats, especialment, i per tant, de la mateixa manera que formen part del nucli familiar i que hi ha uns sentiments, és lògic que en cas de ruptura sentimental hi hagi una disputa perquè hi ha qui es queda el gos o fins i tot qui visita el gos d'una manera semblant a com pot passar amb els fills. És que estic rient, però és que és així. Moltes vegades passa i sovint hi ha parelles que no tenen fills però tenen animals de companyia i la relació és pràcticament com si fos un fill. Un dels canvis més cridaners és que, en el cas dels gossos, és que la norma obliga els nous propietaris a fer una formació prèvia sobre la seva cura i la tinença responsable. Com penseu que ha de ser aquesta formació? D'una banda, per conèixer exactament les necessitats de l'animal de companyia que adoptaran o compraran, i de l'altra, si pogués haver una miqueta de formació d'educació, de com posar límits, de quantes vegades s'ha de sortir a passejar, de les cures bàsiques que pot necessitar un gos o un gat, de senyals d'alarma, doncs això seria ja ideal i podria fins i tot arribar, si es fa ben fet, a minimitzar problemes de conducta. Clar, perquè entenc que moltes vegades hi ha persones que ens animem a adoptar o a comprar un animal de companyia i no sabem ben bé el que ens estem posant a casa i d'aquí arriben, doncs això, problemes de tota mena, que poden ser des de, no sé, problemes de convivència a una adopció que acaba amb un nou abandonament. Això us ho trobeu? Clar, molts abandonaments també venen per problemes de conducta, però no tots els problemes de conducta és només l'educació. Hi ha diversos factors, és multifactorial, hi pot haver també predisposició genètica, predisposició hormonal, diferència entre mascles i femelles. Hi ha una etapa molt important que és la socialització, de les 3 setmanes als 3 mesos del cadell. Si aquesta socialització no està ben feta, doncs és un factor de risc per llavors tenir problemes de conducta. Hi ha un tema d'ambient, d'experiències que viu el gos o el gat, és a dir, tot això també influeix. No és només l'educació, però l'educació és un punt important, de la mateixa manera com també ho és amb les persones. No tot és la predisposició genètica o ambiental, sinó que l'educació també és molt important, però no és l'única. També depèn de la raça del gos, de la mena de bèstia, en quines circumstàncies l'estem adoptant o l'estem comprant, i moltes vegades potser no n'acabem de ser conscients. Exacte, també influeix això, sí. Les penes de presó i les multes suposaran un càstig més gran pel maltractament animal. Aquestes ja eren unes pràctiques que estaven rebutjades socialment, però penseu que aquest canvi serà suficient per acabar amb el maltractament, el fet que ara estigui més penat i amb penes de presó? Pot ajudar a sensibilitzar, pot ajudar a inhibir, però acabar tant de bo, però ho dubto. Pot ajudar a disminuir, a minoritzar-ho. Doncs ara que parlem de mascotes, n'hi ha algunes que passen l'estiu a cos de rei, millor que nosaltres, en hotels de 5 estrelles. La Berta Boter ha anat a visitar-ne un d'aquests hotels amb tota mena de comoditats. Berta.
Doncs sí, serà tota mena de luxes el que tenen aquests gossos que estan aquí al resort Can Gener, un resort de 5 estrelles, per tant, ja ho veieu, super ben cuidats. De fet, ara enganxem a la Ginger, que està en una sessió de perruqueria, l'estan netejant, l'estan assecant les potetes que l'han banyat, la pentinaran, aquesta gossa tan preciosa, que està de vacances, com nosaltres, no? Frederic, molt bona tarda. De vacances total, aquests gossos. Bona tarda, doncs sí, per això estem, perquè quan els amos marxin de vacances, nosaltres els hi puguem oferir vacances a les seves mascotes. Perfecte, exacte, que estiguin aquí ben cuidats i també envoltats d'altres gossos i socialitzant, que és important. Sí, ara després ho veurem, sortirem al pati d'esbarjo. Cada gos disposa de la seva habitació individual, amb interior resguardat de la calor, amb una terrassa exterior. Tenim servei de perruqueria, com heu vist. I ara anirem a la zona d'esbarjo, on donem l'oportunitat al gos, que igual el dia a dia no la té, d'estar amb altres gossos, socialitzar-se, fer exercici, jugar entre ells. I el que ens deies també, Frederic, és que a més cada gos és un món, no? Vull dir, cada gos té les seves particularitats, les seves necessitats, i aquí les heu de tenir en compte a totes, no? Sí, cada gos és cada gos. Vull dir, cada habitació té una fitxa on diu l'alimentació que ha de rebre cada gos, quantes vegades al dia, si pren medicació per alguna malaltia crònica. És a dir, el dia a dia del gos és com si estigués a casa. I què et sembla si entrem aquí dintre, que ja ens estan esperant aquests gossets tan macos? Doncs vinga, entrem a la zona A d'esbarjo. veure, mira, hola. Ui, que se'ns en van. I aquí també veig que teniu tota mena de pilotes, no?, per fer el joc. A veure, mira com corren darrere, vull dir que ja els hi agrada. Sí, sempre s'ha de tenir algun tipus de motivació perquè el gos jugui. Doncs els hi fem una mica de joc d'aigua, pilotes, algun obstacle, i el gos està més distret que si no és un pati normal. Sí, motivacions. Vull dir, l'aigua ara que fa aquesta calor també ha de ser una motivació assegurada i veig que també els hi agrada molt als gossets refrescar-se una estona. Frederic, escolta'm, per exemple, si jo volgués portar el meu gos aquí, quan em costaria una nit? Doncs mira, ara en temporada alta et costarà 29 euros per dia i aquí ho tens tot inclòs. L'habitació individual pel teu gos, el menjar personalitzat, si necessita atenció mèdica, els passejos, tot està inclòs en aquest preu. És un preu, a més, que també pagues la tranquil·litat, potser, de saber que el teu gos estarà en bones mans i que tu te'n pots anar de vacances tranquil·lament. Home, es tracta d'això mateix, d'oferir, mentre el propietari està de vacances, unes vacances a les seves mascotes. I això que tens la sensació que, a més, està anant a més, no? Que cada cop, vull dir, he hagut de dir que no aquest any perquè estàveu plens. Sí, de fet tenim ple tot l'agost, fins a finals d'agost estem plens, ja fa 3 setmanes que no podem acceptar cap gos. És una tendència, any rere any, que el propietari es preocupa de la seva mascota, de buscar-li un lloc adequat per passar les vacances. I això s'ha afegit als 2 anys de pandèmia, que hi ha molta gent que no ha pogut marxar, i ara tots tenim ganes de vacances. Doncs tots tenim ganes de vacances, també els gossets. Ara, de fet, estan aquí amb l'aigua, refrescant-se d'allò més, i nosaltres ens quedem aquí també, amb aquestes vacances per gossos al resort. Déu-n'hi-do, Àngel, què et sembla? No sé si aquest tipus d'establiment, aquest tipus de pràctica de luxe, no? amb aquest tracte de luxe cap als gossos, pot provocar un efecte com de sobrehumanització del que no deixa de ser un animal? I si és així, això és una arma de doble tall, d'alguna manera? Com ho veus tu? La sobrehumanització la veig més complicada o perillosa dintre les relacions dintre la família, quan hi ha una difusió de rols i el gos passa a ocupar rols que no li tocarien dintre de la família, no? A veure, m'ho expliques bé, això? Sí, és a dir, des del meu punt de vista, el gos ha de ser el gos, ens l'hem d'estimar molt, l'hem de cuidar molt. Però jo soc partidari, per exemple, que el llit és per a les persones, el sofà és per a les persones. Ui, ara a Catalunya potser està... Ja ho sé. Hi ha molta gent que dorm amb el gos, ja ho sé, però... Des del punt de vista de l'etologia... Si no hi ha cap problema de comportament, hi ha coses aquestes que pots no complir-les, no? Però en el moment que hi pugui haver problemes d'ansietat, per separació, per exemple, que s'ha de reduir l'hipervincle, que la base és un hipervincle, o a vegades també, fins i tot, problemes de conflicte social, d'agressivitat cap als propietaris, on el gos a vegades es creu que porta corona dintre casa, no? Hi ha moltes casuístiques, no? Llavors, en aquestes situacions, jo recomanaria vigilar amb aquesta sobrehumanització.
Quan passem en aquests espais, jo, des del punt de vista de sobrehumanitzar, no ho veig malament. Hi ha qui pot veure un problema o una discussió ètica, no? De si invertir tants diners en què el gos faci vacances és ètic o no. Però això ja no afectaria, diguéssim, a la convivència de l'animal dins la família. Des del meu punt de vista, aquest espai és fantàstic, aquesta és la paraula, no? Per tant, no hi veig inconvenient en aquest espai. Un espai de luxe com aquest contrastaria amb aquella imatge que a partir d'ara estarà prohibida per la normativa d'aquells gossos que es passen hores i hores tancats en un pis o tancats en una terrassa o amb una cadena molt curta. Això passarà a estar prohibit per la nova llei. Creus que el fet que totalment en contra que un animal es passi el dia en una terrassa, però veiem que hi ha molta gent que té aquestes pràctiques. Farà incompatible la tinença de gossos, per exemple, a la ciutat, amb el ritme de vida que porta molta gent, amb el fet de poder tenir un gos? És possible. El que passa és que si no pots garantir un mínim de temps pel gos, per exemple, el mínim que es demana és sortir a passejar 3 cops al dia i que sumant els 3 cops hagi estat el gos un mínim d'hora i mitja fora, si no pots garantir això, potser t'has de plantejar si pots tenir un gos, no? Perquè sí, a vegades hi ha gent que diu no, però si el jardí està molt bé. I sí, pot haver jardins que estan molt bé, però llavors hi ha el que en diem a vegades gossos jardí, gossos que presenten estereotípies, empaitar-se la cua o sobremossegar-se les potes o donar voltes al jardí sense sentit. Són conductes estereotipades que moltes vegades ve d'una falta d'atenció, d'una falta d'espai, d'una falta de poder sortir d'allà, ensumar. Els gossos són molt olfactius, doncs ensumar coses noves, relacionar-se. Els gossos són gregaris, igual que nosaltres. Necessiten relacionar-se. Si tenim un gos en un espai supermaco, però ell sol i no surt d'allà, això no és bo per ell. És interessant això que dius, perquè sí que és cert que això de la terrassa o del balcó o del pis petit tothom ho entén, però sí que és cert que hi ha molts gossos de jardí que, com tenim aquest espai tan fantàstic i pot córrer i té arbres, doncs ja està. I no, aquest gos té una mancança. Exacte. Té una part ben coberta, però hi ha més. Hi ha d'haver una relació i hi ha d'haver més estimulació. Aquesta mena de conductes que deies estereotípiques les veiem de vegades en alguns zoològics, amb animals en captivitat. És una mica el mateix fenomen. És exactament el mateix, sí. Els zoològics, també ho comentàvem, que mantenen avui la seva concepció original com a espai d'exhibició, però ara s'hauran de centrar en la recuperació d'espècies autòctones. Es pot fer compatible tot plegat o per ser coherents s'hauria de replantejar o tancar els zoològics? No sé quina seria la teva aproximació a això. Jo d'entrada s'hauria de mirar espècie per espècie, si es poden complir amb les necessitats de cada una, però d'entrada, si tens unes instal·lacions i tens uns professionals i tens tota una infraestructura, si es pot aprofitar per reinvertir-ho amb espècies autòctones sempre i quan estiguin bé allà, jo més aviat en seria partidari. Molt bé. Doncs, ara que parlàvem de la sobrehumanització i veiem aquests gossos passant-ho també, els gats també s'ho passen bé, perquè avui se celebra el Dia Internacional del Gat i ho celebrem visitant un cafè de gats a Granollers. Hi ha anat també la Berta, que és la nostra especialista del dia en animals. Berta, explica'ns exactament què és això del cafè de gats. Doncs són espais on, ja ho diu el seu nom, es pot prendre un cafè mentre s'està acompanyat de tots aquests gats que tinc al meu voltant i que estan per aquí jugant, passant-s'ho bé. Raquel, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Raquel, està aquí prenent alguna cosa, podent acariciar aquests gats preciosos, no? Quins beneficis té per nosaltres? Bueno, els gats té 1000 beneficis per nosaltres, des que ens absorbeixen l'energia negativa, que ens tranquil·litzen, ens calmen, pots venir d'un dia d'estrès i marxar d'aquí com nou. Sí, no? Que són 10 minuts que estàs acariciant el gat i de cop se te'n van totes les preocupacions, tots els problemes. Exactament. I a més, com que els hi busquem família, doncs fem una doble feina. 2 per 1, no?, que diria? Quasi, quasi. Perquè el que feu aquí, no, Raquel, és també ser una casa d'acollida, no? Exacte, som una casa d'acollida visible, on la gent pot venir, interactuar amb ells, pot venir un dia, 2 dies, 3 dies, i quan te n'encarinyes, te l'emportes. Per tant, aquí pots generar aquest vincle amb l'animal i aleshores decidir que te l'emportes a casa. Passa molt, això? Sí, tots aquests que tenim aquí dalt han sigut adoptats. Portem més de 150. Ostres, Déu-n'hi-do, 150 gats adoptats després de fer el cafè i conèixer-los. Exactament. I el procés d'acollida, d'adopció, com funciona? És molt llarg? Es firma contracte, s'abona un import perquè els gats venen castrats, xipats, vacunats, desparasitats,
i ja te'l pots emportar. Vull dir, tots aquests gats que tenim per aquí al voltant han estat tractats, han estat cuidats, no? Exactament, sí, aquí és com si estiguessin a casa, a l'estiu amb aire condicionat, a l'hivern amb calefacció, viuen millor que jo. I a més, acompanyats de persones i també d'altres gats amb qui poden jugar. Exactament, molt important per ells, sobretot aquests que són bastant jovenets. I el que és important també, Raquel, és ser conscient que són animals que s'han de cuidar i que no s'ha de venir aquí corrents ni saltant. Exacte, hi ha unes normes que s'han de seguir per no estressar-los. Doncs moltes gràcies, Raquel. Ja ho veieu, Així és com funciona una cafeteria de gats, on a part de fer un cafè, doncs pots passar una estona amb tots aquests gats preciosos i qui sap si te n'acabaràs emportant un cap a casa. Ja us diré si n'arriba una a la redacció. Molt bé, Berta. No sé, Àngel, què t'ha semblat aquesta mena de cafeteria de gats? Bé, no ho veig Hi tan aniries? malament. Jo som més de gossos que de gats. Veus, ja m'estaves dient que tenies molts gossos que no dormen al llit. Ja per acabar, volia fer-te una altra pregunta sobre aquesta llei de protecció, drets i benestar dels animals, que ho hem dit abans, té excepcions com la tauromàquia, els animals productius de granja i els que estan destinats a l'experimentació. Jo no sé si això pot arribar a ser, no sé si dir hipòcrita, però que pot generar com una distinció entre animals de primera, que no es poden maltractar ni deixar en una terrassa, i animals de segona, que no tenen garantits aquests drets. Sí, sembla que es diferencia una miqueta entre animals de companyia i animals productius, però hi pot haver es pot discutir, perquè hi ha una funcionalitat. El que per mi no és discutible, o per mi és molt sorprenent, és que la tauromàquia hagi quedat a part. Això que és per diversió maltractar un animal, bàsicament, en la majoria de situacions, quan penso en corrides i tot això, que és una cosa que a Catalunya es va prohibir ja fa molts anys, que aquesta llei no ho toqui, perquè em sembla que diuen que està protegit per la Constitució, com un bé cultural, tot això, a mi em desagrada molt i ho trobo decepcionant. És el que dèiem, no? Potser l'experimentació en cas d'investigació o recerca mèdica pot tenir una funció, pot arribar a fer tot... Podem discutir si és ètic, si és no, però que hi ha una funcionalitat que pot ser necessari, però amb el tema de la tauromàquia per mi no té cap mena de justificació. Molt bé, entesos, una conversa superinteressant. Àngel Caselles, moltíssimes gràcies. A tu.